20 dels 29 joves que han finalitzat la formació de la primera edició del programa Fit for Jobs ja estan treballant. Això es tradueix en un percentatge del 69% d'incorporació al món laboral, una xifra que demostra l'èxit d'una proposta totalment innovadora a Catalunya i adaptada a les necessitats del mercat. El que ens ha demostrat aquest projecte és que la hipòtesi que teníem d'entrada, que era que joves que no havien estat vinculats o no havien estudiat en l'entorn de la tecnologia, era possible que amb una formació intensiva i adaptada al que necessita una empresa o un entorn concret, es podia fer en aquest període de temps. La majoria d'aquests joves han estat contractats a la consultora Everis, una empresa líder en el sector de la tecnologia i, a més, un dels partners del projecte. La col·laboració de les empreses i l'administració en la lluita contra l'atur juvenil ha esdevingut clau per garantir els bons resultats del Fit for Jobs. Everis va seleccionar els alumnes en la primera fase del projecte i ara els ha donat la seva primera experiència professional. Els que formaran part d'Everis els espera molta feina, però jo crec que amb un ambient molt jove, molt dinàmic, molt similar a lo que possiblement a lo que han estat fent aquí aquests dies, evidentment amb una mica més de pressió, de timings, etc, etc, però al final les trobaran amb gent jove, amb gent amb ganes de treballar, amb gent amb ganes d'aprendre. També cal afegir tres joves més del Pilot Andalusia que s'han incorporat a les oficines d'Everis a Barcelona. El Fit for Jobs ha donat l'oportunitat a joves d'entre 18 i 30 anys de reorientar la seva trajectòria professional cap al món TIC. Ho han fet a través d'una formació de 160 hores en programació i competències transversals. La gran majoria no procedien de carreres tecnològiques i partien de nivell zero. Res a veure amb el que ha passat dos mesos després. Els alumnes han après a programar, és a dir, que hem partit d'un nivell zero amb coneixement TIC fins a arribar a poder desenvolupar un sistema informàtic. És a dir, el que avui presentaran justament són els seus projectes i podríem dir que és com el projecte final de carrera, d'aquesta microcarrera que ha durat aquestes 160 hores. El seu treball de final de curs és la prova més evident de que la programació ja té pocs secrets per a aquests alumnes. Al final del curs han estat capaços de programar un reproductor musical on incorporar les seves pròpies llistes de cançons o un despertador connectat a un servei meteorològic que et desperta abans en cas de pluja. Alumnes com la Laura o l'Ivan han descobert que la seva vocació de psicòlegs i la tecnologia no són gens incompatibles. La psicologia també, com ara diuen que la programació és a tot arreu, doncs segurament la psicologia també, no? I el fet de mirar, d'enfocar aquells productes o aquelles aplicacions que siguin utilitzables pel públic en general o per determinades funcions, doncs crec que la psicologia en aquest cas concret té molt a dir, no? I és una ciència que pot ajudar molt a unir les dues disciplines. És que estic sorpresa perquè m'agrada més del que jo esperava, i crec que és una oportunitat que ens han donat a molts joves de, com una sortida, no? de poder reinventar-te, de poder reencaminar la teva sortida professional i anar cap a altres camins que en principi potser no ens havíem ni plantejat. Aquesta iniciativa, promoguda per la xarxa europea de telecentres i que compta amb la col·laboració de l'Associació Comunitat Redes de Telecentros, es realitza de forma simultània a 6 països diferents. La Direcció General de Telecomunicacions i Societat de la Informació ha estat l'encarregada de coordinar el projecte a Catalunya.